nou govern que mos ha tocat amb sort o amb mala sort en aquestes illes, drets que teníem per suposar que havíem assolit, pues s'estan diluint i s'estan retallant de mala manera en s'excusa de retalls per mort de la crisi econòmica. Nosaltres vam començar l'obra cultural per el que va passar en la ràdio, contra el tancament de Ràdio Televisió de Mallorca, però després ens vàrem expansionar perquè veiem que molts altres sectors també són perjudicats i ara avui en dia han fet, o sigui, s'ha format aquest Consell de la Societat Civil, que ara per ara ja s'hi ha afegit, som 51 associacions, jo crec que estem més representats, no, la societat. Josep, per què la teva entitat i tu en concret estàs aquí avui a Hora Baixa? Doncs perquè, a més de les retallades econòmiques, de llocs de treball, de serveis socials, el PP també ha anunciat que farà una retallada en quant a els drets lingüístics, ha anunciat que rebaixarà la llei de normalització lingüística, que eliminarà el decret de mínims, i nosaltres com a professors i mestres li volem deixar ben clar que no estan disposats a tornar a les tendes franquisme quan els professors se mos obligava a ensenyar la llengua de l'imperi. I bueno, des del Partit Popular se parla que les retallades tenen que veure amb un context de crisi. Tu què en penses respecte al perquè d'aquestes retallades? O sigui, és qüestió de prioritats. I saben quines són les seves, perquè tenen dos més per donar a Acciona i, sin embargo, no tenen dos més per donar a els grans dependents. És que no s'apaguin 10 milions d'euros a un empresari amb moltíssim de dobbers, que no sabem de quina partida els han tret ni si han demanat un crèdit, i no paguen en els professionals que ja estan fent feina i que molts de companys, molts, degut a la política del president, ja estan a l'atur. Ens preocupa que el nostre centre no cobra, no tenim dobbers, corre més perill de quedar-nos sense serveis bàsics com el servei de neteja, el Departament d'Orientació ens ha ofert retallades de 50% dels professors, i això és un contínuum que no s'acaba, i suposant que passades les eleccions que vendran aviat, la cosa serà pitjor, perquè estan segurs que la queda tancada no se l'han llevada del tot. Diguem, aquesta concentració és un conjunt d'entitats, sí, que d'alguna manera estan com bastant conscienciades per els temes de retalls, sí, però com veus la societat civil una miqueta respecte a la conscienciació de lo que està passant? Jo vull ser optimista i vull veure que a poc a poc se n'hi ha conscienciat més, i com que aquest Consell de la Societat Civil té vocació de continuïtat, jo crec que serem molts i estirem a peu de carrer per demanar fora retallades en els nostres drets.